A continuació, a les golfes... Te va cantar una canción de amor. Porque te quiero como el mar. De qui és el cumple? Mira, s'amaga. Hola! No, adéu! Sant Jordi Cendra. No et fa cas el Viñuales, eh? No em fa cas. Jo sóc més còmics així una mica... Porno? I què més fareu avui? Xup-xup? Triqui-triqui avui? Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Sí, s'escolta, sí, hola, hola, hola. Bueno, dic de Nadal, una altra vegada fent un al carrer de les golfes, allà on hi ha xup-xup, allà que estic jo, i avui la Rambla està a tope amb el Sant Jordi, eh? Fa bon temps, llibres, roses, tradicions, anem a veure què es cou. Hola, què tal, com estem? Hola, bon dia. Home, quantes roses, eh? Sí. Llibres també o què? D'una noia de TikTok que fa vídeos d'història i pues, ara ha tret un llibre fa poc, me'l volia comprar des de feia temps i pues, me'l compro a Sant Jordi. Mira, el TikTok està hasta els llibres, eh? Els joves no paren amb el TikTok. Sí. Què, tu, ja t'han casat o no? Home, avui el drac és protagonista en segon terme, perquè tantes roses i llibres, però el drac, què, pobre, t'han casat, no, aquí? Mira, tenim gent de la casa, el Ricard Laoz, que ha tret un llibre, ara fa llibres també. Home, com estem? Hola. Ara fem llibres també, Tarragoninament. Sí, m'agrada això de Tarragoninament. Tarragoninament. Podria ser un bon nom per un programa de ràdio, no, també? Home, i tant. Què et sembla? Que sigui tarragoní, mira, la Rambla fent xup-xup. Xup-xup, xup-xup. Explica'ns una mica el llibre. Va. El llibre... Ven-lo, ven-lo. Ven-lo. Doncs mira, el llibre el poso així perquè es vegi prou bé, es diu Tarragoninament, és un recull de 70 articles que he anat escrivint durant aquests últims anys. N'he escrit molts més, però n'he triat aquests 70. I, bé, són articles d'opinió, de reflexió sobre la nostra vida tarragonina, i per això es diu Tarragoninament. Estàs signant molt o què? N'he signat uns quants, sí. I com es porta això? Sí. Doncs, home, una mica diferent, perquè, clar, jo he estat a l'altra banda de la trinxera durant tots aquests anys, i no deixa de ser com una mica curiós posar-te, doncs, això, en el lloc de l'autor, no?, de l'escriptor. Però molt bé, molt bé. Molt bé, doncs que tothom el compri, home, un producte local. Vinga, i de proximitat. Exacte, com sempre, com la ràdio, com Ràdio Ciutat de Tarragona, tot és de proximitat. Princesa o sóc Sant Jordi? Buscar, a veure. El de Carme Riera. Carme Riera, que m'has dit que el títol era... Un ombra... Un ombra... no sé què. Un ombra, no? Sí. Per regalar-lo per tu? Per mi. Molt bé, autoregals, molt bé. Ai, mira... Mira. Pels meus nets, perquè aprenguin molt de cuinar. Ah, perquè aprenguin a cuinar i no donin pel sac, no? No, donen alegria, eh? Sí? No, mai pel sac. Són llèpols, els agrada menjar. Els agrada molt fer cuinetes. Bueno, no sé si us som parella, ho dic perquè sí, no. Sí. Com us dieu? Marc. Maria. Dos roses, tres? Sí. Ah, i una blanca. Sí. Per què? A veure, expliqueu-nos. Perquè li he regalat jo. Sí. Tu li has regalat la blanca a ell. Sí, a mi. Jo, i tu a, ell, a ella, vermelles, eh? Sí. I tres? Sí. I les que queden. O sigui, tu l'estimes més. No. I llibres? Comprareu llibres o no? Sí. Quins teniu pensat? Bueno, jo ja li he regalat. Ja el tenim, els tres. Sí. I què més fareu avui? Xup-xup? No. Triqui-triqui avui o no? No. Bueno, un petó sí, no? Sí. Vinga, un petó. Home, que vagi molt bé. Feliç Sant Jordi. Gràcies. La venda, va bé o no? Sí, ha arrencat això. Sí? Sí, bon sí. Xup-xup la Rambla. Molt bé. Un dia perfecte. Quines roses se venen més? Les tradicionals vermelles, grogues o altres colors? Home, normalment les tradicionals. Les vermelles són les que tenen més... Però sempre hi ha algú que li fa il·lusió un altre una mica diferent. Home, mira, l'Anton Gasol, un conegut de la ràdio. Com estem? Aquí dit Nadal. Hola, Emma. Home, com va la Rambla? Fa xup-xup? Comença a fer xup-xup. Fa una hora que no, però es nota. Home, a fer... fa bon temps, que ahir feia un dia que semblava que patiríem. A la tarda patirem, però sí? Farà fred. Bueno, doncs dius igual, perquè jo he vingut al matí. I ja has comprat alguna cosa o estàs buscant? No, estic mirant, jo saps que sóc, no tinc un duro. A veure, doncs que te regalin, no? Fes una crida. Ja la faig, però no hi ha manera. Home, Pau, com estem aquí el Didac Nadal? Mira, però... Home, quina sorpresa. Com te recordes de mi? Home, sí, claro, no? Si hem governat junts, sí, no com ara, que no salien, eh? Com va avui? Però tu prova bé, paio. Sí. Tu prova molt home, bé. Els dos ens hem retirat, la bona vida. I estàs sempre, fas allò que fas, que remes, sí, remes... Sí. I home, i corre, eh? Totes les curses fa, eh? Com va el Sant Jordi? Sant Jordi va fantàstic. Sí? Sí.
Vols que et regalin o regales tu? Jo regalo i regalen, aquestes coses, sí. Ara vaig a buscar el llibre perquè regalar-li a la Marisa. Molt bé. Bueno, ara estem a la coca dels polítics, dels partits polítics, que ja veieu que estan fent propaganda. A veure si podem passar. Ui, quina música! Què és aquesta música? Què, fem propaganda, eh? Home, i tant! Bon Sant Jordi a totes i tots! Què és aquesta música? Home, perquè som uns fiesteros. Que encara no toca el Rocío. Hem passat per Eurovisión, Rocío, lo que nos echen. Plantetes, no falten mai les vostres plantetes. Mai falta el Fàbrega, que m'ha preguntat ni com se cuida. Dic, ho busca vostè al Google, perquè jo no tinc ni idea. Un tutorial a YouTube, no? A veure, crida'm el Nacho. A veure, el del culo prieto. El del cul. Això, mira el cul del Nacho. Què? Repartint plantetes. Clar, com cada any, no? La gent gran li encanten les plantetes. I la gent jove també. Què s'ha de fer amb aquestes plantetes? Ella no té ni idea. Plantar-la. Regar i que li doni el sol. Ah, Vinyuales Flow no hi és, eh? S'haurà perdut, no ho sé. Avui, aprofitant els col·les, ha portat aquí tota la criaturada. Com estem? Hola, bon dia. Home, que te'n recordes de mi o no? I tant. M'he trobat el Ricomà. Sí, estava cap aquí, ara mateix. M'he trobat, anava a comprar-li un llibre a la Marisa. Molt bé. Com va la paradeta? Bé, molt bé. Aprofiteu tots a fer promo, a fer publi. Sí, uns menys que... Jo ja com estic retirat. A tu què t'agrada més, les roses o el llibre? Les dues coses, eh? Sí. I que et regalin o regalar? Regalar. Sí? Sí. Tens pensat algun llibre o...? Bueno, tinc un. El que passa que sonarà una miqueta així, com deixar de... Picantó? Ah! No. Com deixar de fumar, si saps com... Ah, molt bé, important, no? Important, important, important. Molt important. Bé. I la rosa què, vermella o groga? Groga. Groga d'esquerra, no? Ai, la Tacones. No te m'escapis, home. Sí, home, com estàs? Aquí el Dida. I tu? On vas? Doncs mira, mama i el meu estant. Ah, on estàs? Al PP, allà una miqueta més abaix. Ah, molt bé, i tu rosa vermella, suposo. Jo vermella, rosa vermella, no em veus? Ets més de rosa o de llibre? De llibre i de rosa, però la rosa també m'agrada. I que et regalin o regalar? Regalar i que em regalin. I què t'han regalat? De moment, roses. De moment, roses. I tu que has regalat alguna cosa encara o no? Jo encara. També algun de cuina, el meu marit, que cuina molt bé i li agrada. Ah, molt bé, molt bé. Així que cuinin els altres, Que cuinin els altres, sí. I tu a menjar, molt bé. Jo a menjar. No és per desconfiar de la gent de Tarragona, però en aquests llocs que hi ha molta gent, t'has d'anar una mica amb cura amb el bolso, amb la cartera, aquestes coses, també, Superepilep, amic del programa. David, com estàs? Ai, superbé, i a més al teu costat encara... Fa bon dia, Sí, i això que mira, tenia una por, mig com... És que ahir feia un dia que dèiem, ui, plourà. M'he tapat moltíssim, ara tinc que anar despullant. Bueno, em quedaré així, Ah, bueno, si vols despullar-te, ja saps que això són les golfes. Ai, si vols, no hi ha problema, Què, com va la paradeta? Molt bé, no ens podem queixar, que s'està venent força, tot i que hi ha competència desleal. Per què? Perquè hi ha gent que regala roses. Qui regala roses? Els d'aquí al darrere, no vull dir... Digue-ho, els polítics! Rosa feta a mà, i també hem fet, polseretes, clauers, pins, imants... Mira, el quadern violeta, home, violeta. Una altra opció per comprar aquest Sant Jordi. És un àlbum il·lustrat on expliquen una història d'un nen que fa el festival de final de curs, com qualsevol altre nen, però aquest nen, a més, té epilèpsia. Llavors aquí eduquem amb valors, eduquem amb companyerisme i tot això. La il·lustradora és d'aquí a Tarragona, l'Ester Armadà. Home, s'ha de fer aquí quilòmetre zero. Home, Mister Tarragona 2024. Ho ha fet fent esport avui. T'he canviat, epilèp. Però així directament m'has canviat. Home. Ho entenc que em canviïs. Mira, mira que alt. Mister Tarragona i lo que se puede. Ho ha fet fent esport. Sí. Esport aquí a la Rambla? Ui, ho tens difícil, Estava fent esport i he passat per aquí i he vist molta gent i he dit passo per aquí. Molt bé. I has comprat rosa o llibre o no? Encara no, les tinc a comprar. Tu, que te regalin o regalar? Les dues coses. Sí. Què t'agrada més, el llibre o la rosa? A mi personalment el llibre. Bueno, m'agraden els de filosofia, sobretot. Ah, molt bé. Sí. Molt bé. A veure, comença el programa, Sí. Vale, bueno, ja m'invitaré. A Sant Jordi Collado. Oh, aquí fem propaganda avui tots, Una mica és el que toca, Home. Tenim preservatius perquè tenim el hard rock. Home, important avui també, no? Això. Vinga, me l'emporto. Què més? Repartim propaganda, una mica de punts de llibre... Mira, i això, que és molt molt... Mira aquesta senyora que ens tapa. Sí. Ens tapen, bueno. No,
Sí, així. Està molt interessada. Està enfadada. Sí, una mica. Et deixo això, que això m'agrada molt. Vale. Ah, la Veneno, mira. Farem una munta, sèrie? Una fi, no, no, munta una fira, la fira d'abril munta una caseta que es dirà la Veneno. Ah, vosaltres? No, nosaltres no. Aquesta gent d'aquí, que són els Bandera Negra. Que he vist el Sant Jordi Cendra al sofà. I, sí, que, sí, que... conquistant el Vinyuales. Bueno, com jo... va, que tu ja t'has retirat de l'equació? Jo és que no ho he intentat tampoc. I per tant, jo saps que no bueno, tinc aquests dubtes existencials. Però jo... té opcions o no? Bueno, no ho sé, li tira la canya, però bueno. No, clar, com que jo vaig estar al govern i ell no, pues, clar, em té enveja. Està picadillo. A veure si me'l trobo ara. Ja. Què? On bona... està el Jordi Cendra? Sempre s'escaqueixa de tot. Bona tarda, hòstia. I bona diada, sobretot. Sí, igualment. El Jordi ha anat al lavabo perquè diu que no sé què tenia. Tenia. Ui, com que diu... Sant Jordi Cendra! Què? Com estem? No et fa cas el Vinyuales, eh? No em fa cas. L'estic buscant per regalar-li una rosa, sí, que m'ha regalat la Cuca Gamarra, que diu Pepe. Mira, pots regalar condons com a comuns. Tu que ets més de llibre o de rosa? Jo de les dues coses. Ja tinc 3-4 dones a casa, totes tenen ja la seva rosa, i ara aniré a comprar 4 llibres que després ja els hi donaré per la tarda. Creus que si jo estigués en el teu lloc, jo ja estaria governant o què amb el Vinyuales? Tu sí, perquè tu tens una home, capacitat... el Rico Mama va entrar. De convenciment i de... Segur que ja estaries a govern. Bueno, a seguir picant pedra, doncs. Què és això? A veure, explica'm. Això és el pa de Sant Jordi. El pa de Sant Jordi? És una fusió de nous, sobrassada i formatge, i detalla les 4 barres de la senyora catalana. Ah, sí, mira les barres, molt bé. I ara llibres roses i també pans, eh? Estem celebrant també l'aniversari del Gremi de Forners, més de 530 anys del Gremi d'Història de Forners de Tarragona. Jo vaig a tastar-lo si mateixeu, no? Vinga, anem a provar-lo. Que bo, eh? Home, toda zona azul també no podíeu faltar aquí, eh? Vaya, se vendiendo un poco para recaudar fondos para la asociación. El Col·legi Oficial de Psicologia, la delegació de Tarragona. La psicologia està a l'ordre del dia. A tot arreu. A tot arreu. Por ahora estamos muy bien, la asociación La Muralla por ahora hemos vendido bastantes cosas, gracias a la gente que está paseando. Y bueno, ayudando a poco, pues esta asociación podremos seguir adelante. Mira, la meva successora. Hola, bona tarda. Fa xup-xup la Rambla. Ha de fer xup-xup, Sant Home, Jordi. Home, que hi pensàvem que plouria. Res, a Tarragona tenim, és que hasta assegurem el temps. On està el Vinyuales avui? No l'he trobat. El Vinyuales ara arribarà en una estoneta. M'he trobat el Sant Jordi Cendra. Has trobat el Sant Jordi? Sí. Ai, no l'he felicitat. Que està conquistant el Vinyuales, no hi ha manera, no li feu cas, eh? Ell però, piquipala i nada. És que jo crec que aquí sí, hi ha amor, però s'ha de treballar. Si estigués jo al govern ja estaria dins. Home, igual que vaig estar amb el Ricomà, que també me l'he trobat, per cert. També has fet proposició, sí, o no? No, el no. Ricomà està vivint la bona vida com jo ara. Tu que ets més de rosa o de llibre? Jo de llibre. Però és veritat que també la rosa m'agrada. T'agrada regalar o que te regalin? M'agrada regalar, encara que quedi com molt idíl·lic, però és veritat. Ara, espero la rosa, encara que siguin dibuix dels meus nens, això sí. Home, els nens, això... Aquests regals així més sentimentals són millor, no? Sí, sí, sí. I avui també és veritat que el petit, que té 6 anys, no se'n recordava del Sant Jordi de l'any passat. I quan hem arribat al col·le, he vist la parada, a veure aquella emoció, realment Sant Jordi és que és únic, i a Tarragona encara ho vivim amb més intensitat. Hi ha algun llibre que tinguis pensat, tu, o...? Sí, hi ha un que es diu Una tarda de juliol, Borinot, em sembla que deixi, soc molt dolenta pels noms, que és el que vull anar a buscar. Quin idíl·lic, no, aquest nom? Bueno, és una història de... més que res que me l'ha recomanat una amiga, que realment és una experta en tema de novel·la, i m'ha recomanat aquest, i no passarà un Sant Jordi. Aquest me l'autoregalaré, després si em volen regalar algun més, encantada, però aquest me'l vaig a comprar jo. Jordi Català, hola, bon dia! Home, una eminència de Tarragona. De Tarragona, i tant. Claro, aquí fem propaganda o què? Bueno, aquí tenim els productes de l'Ateneu, del meu últim disco, sí, que és Tarragona Té Swing, Pau, Bé i Amor. Que es venden discos o què? Perquè avui en dia, mira, molts joves que deuen passar per aquí no deuen saber ni què és això. Ah, no, això és un reproductor de CD d'aquells antics. Antiquíssim, no? Sí, que pues, ara ja també, esclar, prendrà. Modernitzar-se. Sí, prendrà i els treballs els tinc a YouTube. Molt bé. Llavors... I a TikTok, no? A TikTok... Mira, vine, perquè aquí hi ha dos pipiolos de la ràdio que em sonen una mica. Home, bon dia. Home, bon dia. Què tal, senyor Nadal? Què esteu fent? Què munteu aquí? Però estem fent un podcast City. No, estem desmuntant, estem desmuntant. Ah, ja heu acabat. Ja m'ha acabat. Que us agrada més, la rosa o el llibre? Home, la rosa està molt bé, però per regalar. O soc més de regalar jo.
I tu? A mi m'agrada molt més regalar la rosa, és una tradició. Però també ell és de roses. Efectivament, sent de roses pues, és el que té. Mira, m'han regalat condons. Ah, molt bé, molt bé. Allà els comuns. I el Dani, que la gent que no et conegui perquè sempre està darrere de càmeres, es presenta't una mica. Bueno, pues jo sóc Dani Sánchez Madrid, sóc el tècnic de Radio Ciutat de Tarragona i em faig una mica de publi, no? Home, perquè també ets cantant, no? Clar, clar, sóc cantant i, bueno, per si em voleu veure les xarxes socials, Dani Madrid, i aquí podeu visitar la meva música i escoltar-la. Ets un romàntic o què? Sí. Sí, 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 molt romàntic. Les meves cançons sempre són d'amor, sí, sí. Canta'ns algo. Mira, te va a cantar una canció d'amor. Vine, declara't algú, va. O estàs solter o no? No, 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 tinc parella, tinc parella. Bueno, bueno, pues canta-li a la teva parella. Porque te quiero como el mar, quiero un pez que nada dentro dándole de respirar. Per tu, Marina. Mira, saludeu. Aquests són els renegats o no? Nosaltres som un podcast de l'associació La Caseta dels Gats, castellà. Parlem bàsicament del dia a dia del nostre refugi i parlem de temes rotllo, bueno, feminisme, antiespecisme, veganisme... Bàsicament la nostra associació col·labora pues, tant amb... Protecció als gats, també. Sí. Exacte. Bueno, exacte, en això estem. I parlo de gats de l'època medieval. Faltant els gats aquí avui, in situ. Pobrets, no, no, no cal, no cal que passin aquesta ansietat. I els tenim tots al refugi, o sigui que si voleu podeu venir a veure'ls i adoptar-los. Bon dia, colla. Hola. Com estem? La paradeta del porno falta mai, tampoc. Tenim dues novetats editades per nosaltres que vam presentar a finals del 2023. Una és el llibre de Dos segles de fars i faroners del litoral tarragoní, que és el llibre del novè Premi d'Investigació per a Tarragona. Després també tenim com a novetat el llibre del conte de la gavina i el rellotge del porc, que també es va presentar a finals de l'any passat. I després d'aquest any tenim dues col·laboracions. Un és el del Torpenes i l'Stanwell, que són aquests dos vaixells anglesos que durant la Guerra Civil a l'any 1938 van ser bombardejats per les forces feixistes. I després també tenim el del ferrocarril a la demarcació de Tarragona, que també és novetat d'aquest any. Aquestes són les novetats. A banda, doncs, també trobareu, diríem, edicions d'anys anteriors, com per exemple l'Atlas Històric Il·lustrat del Joan Carles Blanc, o el llibre del Gremi de Marejans, o també els contes del museu. Bàsicament són aquestes les publicacions que portem aquí a la Rambla. A la gent li agrada el que és Tarragona, producte tarragoní. Sí, a la gent li agrada. S'està nublant la cosa, eh? Menys mal que estem ja acabant. De qui és el cumple? D'ella. Mira, s'amaga. Hola. No, adéu. Felicitats. Gràcies. Quants fas? 21. T'han enredat, eh? No, sí, aquí, que fa complir Jordans aquí. I com és això de complir anys el dia de Sant Jordi? Ah, molt bonic, molt bonic. Doble regal o no? Depèn. Ara et compraran una rosa tots, ho saps, no? Ah, vale, llavors sí, eh? Clar, no, que li comprareu, mira, grava'ls. Quina cara. Rosa o llibre et prefereixes? Rosa. Sí? Els llibres m'adormeixen. Ah, t'adormeixen. Ja veieu, roses, llibres i també pilotes. Som una associació de pàdel, bueno, que treballem amb gent discapacitada, amb problemes, i bueno, fem tallers, activitats, i aquí han ficat pales que arreglem, estan arreglades per elles, les roses també les han fet belles. I roses fetes manualment, eh? Mira que xules, grava-les. La gent és solidària o què? Sí, bueno, es costa una mica, però bueno, anem fent... Mira el Xavi Flor. M'he trobat el Mister Tarragona d'enguany, ara el Mister Tarragona de l'any passat. Què tal, com estem? Com estem? A veure, a la parada, què feu avui? D'una parada col·laborativa, una associació d'un de Tarragona. Sí. I, bueno, doncs venem espalmetes, roses, llibres, punts de llibre, calendari... Que ets més de rosa o de llibre? Jo sóc més de llibres, de còmics. Sí? Quin tipus de còmics? De còmics així una mica... Porno? A mi m'agrada. Golfos? Sí, golfos, vinga, golfos. Sí, hentais. A mi m'agrada aquest Guaita, tipus. Guaita, quines sí, coses sí, per descobrir. A mi m'agrada. I a tu, tu regalar o què? Jo intento regalar alguna rosa, sí, però més cap al tard, que són més barates. Ah. Sí? Sí, perquè com ja les han de llançar... És golfo, eh? Ja les han de llançar, doncs... Sí? Sí. Que no t'escolti gaire. No, està aquí, cara. A veure, presenta-la. Vine, vine, que ja teníem ganes. És vergonyosa. Molt, molt. A veure, és un golfo, eh? No, home, no. No? Tranquil·let, se la veu. Diu que te regalarà la rosa quan s'acabi, que són més barates. Sí, això seguro. M'han regalat abans els meus... Com et dius? Marina. Marina Saler. Com vindràs al programa? Jo? Sí. Ja l'has vist, el que fa? Sí. No, prefereixo no veure-ho, sincerament. Si no, això acabaria... Van veure com menjava un flan? Sí, jo també. Estava presente. Menja bé el flan o no? Bueno...
El plan, sí. Vale. Tu ja li has regalat alguna cosa, el llibre? Diu que li agraden els manga. No, ja li he regalat una altra cosa. Una tasseta i després triarà ella l'anime, el manga. Com va la parada? Bé? La gent és solidària o no? No mucho, eh? Aquí en Tarragona no, en Reus no? Va mejor. Ui, els de Reus. Que tu ets de Reus? No, sóc d'aquí, però tenim parada allí i va millor. Sí? Vinga, jo vaig a comprar una rosa, va. Oh, vinga. Oh, mira que xula. També. Mira, mira l'altra. Mira, grava'ls els dos, el relleu de Mister... Bé, quin consell li dones? Jo que ho disfruti molt i que ho treballi perquè té moltes possibilitats. Estàs preparat o que encara ja queda uns mesos, no? Bueno, més preparat que abans, sí, però encara tinc treball que fer, la veritat. De què, per exemple? Sobretot treball mental, perquè arribes en un món que és nou i te trobes que hi ha gent que s'està dedicant a això i tu arribes nou i, clar, no saps com algunes coses, com parlar en públic... I temes de seguretat, sobretot. Això que et doni classes ell, perquè per a les golfes has de ser un deslenguado. Ja li preguntaré. Aquest, hola, el drac, hola. Home, el drac de Sant Jordi. Nosaltres som el Fent Camí d'aquí a Tarragona i no tenim local i estem aquí intentant recaudar diners. I el drac encara sobreviu al Sant Jordi, Sí. Se m'han caigut els condons. Se m'ha caigut. A veure, anem a trucar en directe a Sheila Micó. Hola, hola. Hola, hola. Escolta, on estàs, xica, que no te trobo? Plantes. Home, ja l'hem trobat, Home, hola, hola. Hola, hola. Mira quina sorpresa, Santa Jordina Moix, felicitat. Ah, gràcies. Aquesta estava al carrer Major. Aquesta estava al carrer Major. Com, i ara fent càmera a la Recull Caques. Exacte. Home, fa superbon dia, fa superbon dia. I què, què esteu promocionant vosaltres? Perquè els polítics promocionen de tot, aprofita. Bueno, els polítics a més estan regalant un munt de coses. Nosaltres no ens podem permetre regalar, sinó mira, tot el contrari. Mira, l'epilep s'ha queixat que regalen roses allà. Els polítics estan regalant roses. Malament, malament. Avui no és un dia per estar regalant a l'estant. Avui és un dia perquè la gent vagi i gasti dinerets a l'estant perquè puguem recaudar i recollir dinerets que ho necessitem, no? Tu ets més de rosa o de llibre? Jo sóc més de rosa, m'encantaria ser de llibre, però tinc tantes caques que recollir que no tinc temps de llegir. T'han regalat o encara no? Sí, me la van regalar ahir perquè sabia el Quimi que no tindria temps per regalar-me-la avui ni ens veuríem amb calma. Amb qui m'he trobat? Amb els misters, amb el Xavi Flor, el mister d'enguany. On estan? Ah, doncs mira, ara els aniré a buscar. Apropeu-vos, a la protectora. Mira, ja tinc dos roses, Les he pagat, que no me les han regalat. Hombre, Oi! Aquí el Didac, Juárez, què tal? Pues mira, una mica de... Les plantetes del PSC, Les plantetes, sí, hay que estar entre las plantas. Que no falten ells, Mira, jo dos roses que m'he comprado ya. Qué bonitas. De asociaciones, es importante hoy colaborar con las asociaciones. Siempre, siempre. Pues promociona tu libro. Son casi 12... He estado otros años y no lo vaya a creer, es que yo ya me agobio con tanto... Oye, es un agobio tanta gente, a mí me agrada el chup-chup, pero no se puede caminar. Yo estaba invitado ahora aquí en la Feria de Madrid, la Feria del Libro, que me llamaron el otro día, y lo he declinado. O sea, quien quiera verlo, que lo vea, sino que lo pida, que tanta... Pero yo prefiero dar una vueltecita, sentarme en un buen sitio tranquilo, a un restaurante, disfrutar de un buen vino, disfrutar de una buena comida. Al Vall de Bastons. Pim, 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 pim. Bueno, bastant bé, de moment ens podem queixar, encara que els polítics han agafat la millor zona i ens han deixat... Molt malament, Molt, però molt, molt, molt. No. Avui hauria de ser la Rambla per les entitats i les lliures. Exacte, i tot. Això hauria de ser. Vinga, tots cap al Vall de Bastons. Bueno, ja heu vist xup-xup a la Rambla amb aquest Sant Jordi, roses, llibres, menjar, condons, de tot. De tot, Sobretot la gent de Tarragona amb aquestes tradicions a la Rambla de Tarragona. I un altre reportatge de Didac Nadal, doncs, per les golfes, al carrer.